La bleda i la clementina són les protagonistes d'aquesta història, en què hi apareixen també moltes altres fruites i verdures, i en què els espectadors, nens i nenes de primer curs de primària, es familiaritzen amb aquests aliments i les seves propietats. L'activitat, que comença amb l'espectacle i continua més tard a Montaller, és una de les propostes impulsades per la Federació Catalana contra el Càncer, que a Cardedeu s'ha dut a terme amb Onco Cardedeu Baix Montseny. La fruita i la verdura està considerar que és una prevenció per qualsevol malaltia. Per tant, una mica l'objectiu és la, la bona alimentació i el poder prendre fruites més sovint. De tota manera, justament com que són infants, a l'activitat no es parla directament de la malaltia. Després de l’espectacle, els 150 alumnes han pogut fer cadascú la seva bruixeta de fruita, una manera diferent de veure i gaudir d'aquest aliment tan important.